nosaltres hem complit escrupulosament els acords de València i creguem que la justícia, si ve el cas, es donarà la raó i demostrarem que no tenim per què donar-li 25 milions d'euros. El València demana això de 25 milions basant-se en que aportar en el seu moment, que és de veres, 22 milions d'euros a l'Ajuntament, 22 milions d'euros que el Partit Popular, gastant el que cregué i com va creure, en el govern de Riba-roja no va fer cas a l'oposició, que diguem, ja guardar-los per si cas passa. I en aquest sentit, el València té dret a fer el que tingui que fer. Però nosaltres creiem que no pagarem d'ahir ni un euro. Per tant, no arribarem a ningun acord en València que no siga a través d'una sentència judicial que ens obligui a pagar i en última instància si cal. Perquè estem convençuts que s'han endut 60 milions d'euros limpios de polvo i paja en plusvalies i no n'hi ha dret a que demanen al poble de Riba-roja 25 milions. Poden demanar-ho, sí, però no és ètic ni moral. La inversió en aquests dos anys supera els 4,5 milions d'euros. Inversiones también que nos han sido favorecidas por la Diputación, por Consellería, con los IFS, los PEPOS, los PCV para nuestros caminos y que dentro de esos 4 millones de inversiones hemos hecho más de 100 actuaciones en inversiones superiores a 8.000 euros. Tenemos muchísimas más pequeñas actuaciones que lo que hemos querido ha sido fomentar nuestros autónomos, nuestras empresas pequeñitas. Estamos orgullosos de haber creado una bolsa de empresas locales con las cuales participamos y las cuales invitamos para cualquier actuación que hacemos. Y hemos tenido, pues eso, muy buena acogida por parte de nuestras empresas y por parte de esas actuaciones que les he comentado. Hem tingut que dialogar, consensuar i arribar a acords en tots aquells, i m'agradaria recalcar això, en tots aquells que han volgut col·laborar per el bé dels nostres veïns i veïnes. En aquest cas, han sigut els representants de Ciudadanos. Pareix una anècdota un poc rara, perquè governs d'esquerres que tinguen que pactar en un govern que no se suposa que d'esquerres té molt poquet i que un partit, en teoria, progressista, ens ha donat el seu recolzament per a governar, però després ens faci unes polítiques d'acoso i derribo, doncs no té molt de sentit.